Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu pel dijous dia 9. En aquell temps, Jesús digué als seus apòstols: Aneu i prediqueu, anunciant que el regne de Déu és a prop. Cureu malalts, ressusciteu morts, purifiqueu leprosos, traieu dimonis. No heu pagat res per rebre aquest poder, doneu-lo també sense pagar. No porteu res de diners, ni or, ni plata, ni cap moneda. No prengueu sarró pel camí, ni dos vestits, ni calçat, ni bastó. El qui treballa mereix que el mantinguin. Quan arribeu a una vila o un poble, busqueu algú de confiança i quedeu-vos a casa seva fins que marxareu. En entrar-hi, saludeu, desitjant-los la pau. Si la casa n'és digna, que rebi la pau i que la desitge, i si no és digna, que aquesta pau retorni a vosaltres. Si algú no us volia rebre o no volia escoltar la vostra predicació, a l'hora de sortir de la casa o d'aquell poble, espolseu-vos la terra dels peus. Us dic, amb tota veritat, que el dia del judici la sort del país de Sodoma i Gomorra serà més suportable que la d'aquell poble. Paraula del Senyor. Jesús veiem que avui envia els deixebles a la missió. Prèviament els havia capacitat amb els dons necessaris per a poder-la dur a terme. I ens preguntem quina és la missió. Doncs la missió és fer l'anunci del regne de Déu als homes. El regne de Déu s'atansa. El regne de Déu s'està fent present. I com es fa present? Doncs mitjançant les paraules i mitjançant les accions concretes que els deixebles portaran a terme. Guariran malalts, purificaran els leprosos, tornaran a la vida als morts i podran treure esperits malignes, però no per mèrits propis, sinó perquè han rebut el do per a poder-ho fer. I Jesús els recorda: ho heu rebut gratuïtament, per tant tot allò que feu també ho heu de fer gratuïtament, perquè ningú es despisti i es pensi que els poders venen de manera pròpia. Per tant, la gratuïtat com a centre de l'acció de Déu. També la confiança plena i absoluta en la providència, perquè els demana explícitament que no portin ni diners ni portin roba de recanvi, sinó que s'abandonin a la cura de Déu. Algú els acollirà a casa seva. Per tant, confiança plena, i aquells que els acullin rebran la pau a les seves famílies, a les seves cases, als seus pobles, i aquells que els rebutgin estaran rebutjant el mateix Déu que es fa present en els seus servents. Per tant, la missió gratuïta, confiada, que alliberarà i sanarà a les persones, que portarà la pau i farà possible el regne de Déu en el món.